Hola, anem a veure la resolució del problema 2.2 d'un hivernacle, de quan regar i quan escalfar un hivernacle. Teníem feta amb el vídeo anterior la taula de veritat, que era aquesta, i ara anem a veure com fem la funció i després com l'apliquem en portes lògiques. Vale. Per escriure la funció reg hem de cercar les sortides on la funció de reg sigui 1, on la sortida sigui 1. Val. La primera és no H0, o sigui, o H0 negat, H1 negat i T0 i T negat. I això ens dona 1, per tant l'apuntem. O també, en aquest cas, per això posem un més aquí, no H0, no H1 i T. La tercera és no H0, H1 i no T. I la quarta és no H0, H1 i T. I després ens falta una que és l'última, aquesta última d'aquí. Ens falta aquesta última d'aquí. Aquesta d'aquí. Que ara és la que mirarem. És H0, H1 i T. D'acord? Perquè ens dona 1 a la funció de reg. Vale. Ara veiem, com tenim indicat aquí, que aquestes dues tenen en comú aquesta banda d'aquí, tenen en comú això, aquesta i aquesta tenen en comú això, i en canvi es diferencien amb una variable que en un lloc està negada i en l'altre no. Aquí tenim T negada i aquí T sense negar, i això ho sabem que ho podem simplificar per la propietat que hem vist a classe. Per tant, aquestes dues les podem simplificar i podem deixar no H0 per no H1. Després tenim aquesta i aquesta, que també les podem simplificar. Per què? Perquè tenim en comú aquest tros. Aquest tros hi és a totes dues, a tots dos termes. Aquí i aquí tenim no H0 per H1, i això està multiplicat per T en un cas i per no T, o T negada o T complementada a l'altre cas. I per tant sabem que això podem deixar-ho com no H0 per H1, el que és comú. I després l'últim terme que ja no podem simplificar en cap de les coses que tenim a continuació. D'acord? Per tant, així ens queda la funció. Ara, aquesta funció que hem de fer és senzillament escriure o sigui, dissenyar el circuit a través de portes lògiques. Vale. Ens hem de fixar ara únicament amb la part verda, la part rosa o magenta, pues, ja la veurem després quan vegem la funció d'escalfament. Ara ens fixem només en la part verda. Per tant, la primera porta AND, això és una porta AND perquè hi ha un port i aquí també en tenim un altre, i aquí tenim també una porta AND, aquesta 3 entrades, aquesta 2 i aquesta 2. La primera porta AND ens ha d'arribar a la porta AND, ens ha d'arribar no H0, això és H0, no H0 i no H1. Això és H1 i això és no H1, per tant, vale, aquesta és la primera porta AND. Anem a veure la segona. La segona porta AND és no H0 i H1, d'acord? Segona porta AND. Anem a veure la tercera. La tercera és una porta de 3 entrades, té H0, H1 i T. I això arriba a una porta AND. I després aquestes 3 portes AND estan, són les entrades, representen les entrades d'una porta OR. Vale? Per tant, aquí col·locam les 3 sortides d'aquestes portes AND, d'aquesta i aquesta, amb una porta OR. Són les entrades d'una porta OR, i això és la funció de reg. Vale? Anem a veure la funció d'escalfament. La funció d'escalfament ens hem de fixar únicament amb la part, rosa, o com vulgueu dir, o color fresa, o el que vulgueu. Val? És aquesta. I ara ens hem de fixar únicament on la funció d'escalfament té els valors 1, que únicament són en aquests dos casos. Aquest i aquest. Els que estan marcats amb un asterisc. Anem a veure com és la funció aquesta. La funció aquesta representa AQ
H0, no H1 i no T, o T complementada. Per què? Perquè això ens dona un 1, ens he fixat només amb aquesta columna aquí, la columna E, la columna d'escalfament. Després l'altre terme de la columna d'escalfament és aquest que dona un 1, que és, hem d'escalfar quan H0, H1 i T. H0, H1, H0, H1 i no T. Vale, veiem que no podem simplificar això. Això no se pot simplificar perquè no tenim una cosa que estigui multiplicada per ella mateixa i la complementària. No tenim res en comú, per tant, no podem simplificar això. D'acord? Val. Per tant, hem d'escriure aquesta funció. Hem d'escriure el resultat de crear les portes lògiques aquestes. Val. Anem a veure. Ens queda H0 per no H1 i per no T. I això és una porta AND. Val? Després, aquí, a la segona, ens queda H0 per H1 i per no T. Cuidado, aquí m'he equivocat. Això hauria de ser no T. Per tant, això fora. Això fora. I aquí hauria de ser això no T. H0 per H1 i per no T. H0 per H1 i per no T. I això ens dona un 1 aquí. Per tant, i això, després, aquestes dues portes, aquesta porta AND i aquesta porta AND, són les entrades d'una porta OR. Vale? I això ens dona la funció d'escalfament. Quan hem d'escalfar aquest... I això és una porta OR. Bé, i això és tot. Espero que us hagi anat bé i ho entengueu.